2:03, a punt de fer 91 anys, 91, d'aquí una estona actua al Festival Jardins de Pedralbes, un dels grans crooners de tots els temps. Estic parlant de Tony Bennett. Jordi. Així és, Tony Bennett, un dels grans de la música mundial aquí a Pedralbes. I una curiositat, aquest migdia a les 12, els seguidors d'aquest músic i també els que passejaven per aquí se l'han pogut trobar en ell mateix pintant i dibuixant, tot vestit de blanc, i això ha causat molta sorpresa, molta expectació. Hem de recordar que una de les seves grans aficions és pintar i també diu que el desestressa abans d'un concert. Avui, gran expectació per aquest concert. Ha d'arribar aquí a Pedralbes d'aquí una estona. De fet, ha arribat fa uns minuts amb ganes ja de mostrar les seves cançons i avui fins a 2.000 persones el veuran, entrades exaurides des de fa dies, portaran les seves grans cançons, 26 cançons mítiques de tot el seu repertori i una persona única, com deies abans, Josep, efectivament, va competir en el seu moment amb Frank Sinatra i la seva discografia és única. Hem parlat amb els seus seguidors i ens diuen que estan emocionats, amb moltes ganes de veure l'actuació d'aquest gran cantant de gairebé 91 anys. Los clásicos nunca mueren, diuen. Bueno, és admirable. Ojalà puguem estar nosaltres als 90 anys com ell, tan valent aquí cantant. No sé què deu menjar aquest home, però... Perquè a aquesta edat mantenir-se com es manté i cantar com canta és per aplaudir-lo. Viaja mucho, descansa mucho, va mucho a la playa. Entonces tiene una salud mental importante. Creo yo que ahí está el éxito de este señor, de este mago, de este genio de la música, que bueno, tenemos suerte nosotros todavía de verlo actuar. Aquest senyor, aquest mag, aquest geni de la música és Tony Bennett, a punt de fer 91 anys. Avui actua al Festival de Pedralbes.